Azimut 360 és una cooperativa que es va fundar el 2009, una cooperativa sense ànim de lucre, i que ens dediquem a l'enginyeria i a les instal·lacions solars fotovoltaiques. Treballem projectes basats en drets humans i sobretot enfocats a l'accés a l'energia, perquè pensem que treballant i garantint aquest dret d'accés a l'energia podem garantir altres drets associats. Doncs una comunitat energètica en realitat és una nova manera d'organitzar-nos en l'àmbit de l'energia. Fins ara la nostra manera de consumir l'energia era passiva. Teníem unes grans productores que produïen energia, la transportàvem fins a casa nostra i nosaltres només consumíem a través d'una comercialitzadora. Aquest canvi de paradigma o canvi de model el que ens està dient és que ens hem de fer responsables d'alguna manera d'aquest consum energètic que tenim. Ens ofereix l'oportunitat de poder decidir què volem fer amb l'energia, com volem consumir-la i també com la produïm. Per tant, se'ns posa al damunt de la taula l'oportunitat com a societat, com a ciutadania, de poder decidir com produïm aquesta energia i com la volem consumir. Aquest nou model ens diu que aquesta producció d'energia ha d'estar basada en energies renovables, està molt lligat a l'autoconsum fotovoltaic ara actualment, però el concepte de comunitat energètica inclou també altres tipus d'energies, des de l'eòlica fins a la biomassa, a la tèrmica, fins i tot també a la mobilitat compartida. Inclou moltes maneres de produir i de consumir aquesta energia. La producció d'energia fotovoltaica a Catalunya en relació al mix energètic, és a dir, de l'energia que es destina a electricitat, és del 2%. És a dir, que és encara bastant millorable. Hi ha molta capacitat de millorar. A Catalunya no és un país, una regió que tingui una capacitat fotovoltaica molt gran a nivell de grans parcs, i per això encara del mix energètic destinat a electricitat és encara molt petita, però hi ha capacitat d'augmentar i els darrers anys hi ha hagut un increment important en l'autoconsum, en la fotovoltaica. Veurem que aquest tipus de projectes són projectes força locals, que es desenvoluparan a prop de casa nostra. Segurament, si no és en el nostre edifici, potser serà en el pavelló municipal del costat o en alguna empresa que estigui per allà. Tindrem una instal·lació fotovoltaica o tindrem una instal·lació de biomassa i aquí, properament, és on produirem aquesta energia que després podem col·lectivitzar amb les persones del nostre barri, del nostre poble, del nostre municipi. Nosaltres, com a Azimut 360, formem part del pol cooperatiu de Batec i en Batec s'han engegat diversos projectes de comunitats energètiques. En tenim el Bon Pastor, que just s'està començant a crear. Tenim també el de la Bordeta, que ja està constituït i a la fase propera és ja fer la instal·lació i comencen a funcionar. Tenim molts projectes a Àfrica i un dels més remarcables és un projecte de cooperació al Marroc, a la regió de Chauen, que intenta millorar l'accessibilitat a l'energia dels centres hospitalaris per així millorar la qualitat de vida i vincular l'energia i la salut. Els principals avantatges de les comunitats energètiques bàsicament estan en que estem produint energia renovable, perquè sabem que aquesta energia vindrà de fonts que són netes. Aquest és el gran guany mediambiental, per dir-ho d'alguna manera. Després tenim el més important, que és el tema de la governança. El poder i el control de decisió sobre què fem amb l'energia residirà en la ciutadania, residirà en nosaltres. Fins ara ens queixem que si paguem la llum molt alta, que si ens pugen els preus, el fet de formar part d'una comunitat energètica ens dona aquest control o aquest poder de decidir què fem amb aquesta energia que produirem, en quantes cotes la repartim, fins i tot per lluitar contra la pobresa energètica. Si coneixem a la senyora Maria, que viu en el primera i que porta tot l'hivern amb estufes de butà, doncs com a comunitat energètica potser podem decidir oferir 10 o 15 quotes a un preu més reduït perquè aquesta senyora pugui accedir també a aquesta energia i beneficiar-se. És a dir,
la radiació sí que és el que fa que hi hagi més producció fotovoltaica, i el nivell de radiació que tenim a la nostra regió i a nivell d'Espanya i Catalunya també és molt bona, però que augmenti la temperatura de fet va pitjor perquè disminueix el rendiment de les cel·les fotovoltaiques, per tant no afavoreix. Les hores de sol seran les mateixes en principi, el que passa és que va augmentant la temperatura, no? I això serà que no afavorirà, diguéssim.